Yo creo que es un, es como una guía, emocional que intenta sentar les, on està el nord de, dels meus sentiments, no? I dona les pistes, dona les claus per a trobar els camins i vaja, això és, que són com una brúixola. És la primera volta que em presentava a un premi literari i presentar-se la primera vegada i ser guanyador pues, dona molta alegria i la veritat és molta satisfacció i estic molt, molt agraït. Pues va ser, la veritat és que va ser un canvi de rumb molt important en la meva vida i d'alguna forma volia, necessitava plasmar, no? O comunicar al, al resto de la gent un poc tot el que m'estava passant, no? I això és la raó per la qual em decidís que agarrar un munt de coses que tenia, ordenar-les, actualitzar-les i pues, d'ahir va sortir el llibre. El títol el fica el meu fill, que està estudiant medicina. És un, el circuit de papes és un mecanisme que hi ha en el cervell humà que connecta el món de les emocions al, al món de lo físic. I és allò pues, que te fa sudar quan tens por, allò que fa quan tens vergonya ficar-te roig. Este llibre és un poc això, és el mecanisme on diguem, els sentiments s'han convertit en paraules. No? I és un poc, i això és la metàfora. Home, quan escrius sempre tens coses entre mans, sempre tens la noveleta aquella que vols acabar, dos o tres poemaris per ordenar, i coses en el calaix n'hi ha. A curt, no curt res, perquè jo treballo molt espaiet, però sí que és probable que en un temps alguna coseta sí, sí pot ser.